L'exemple de salut. Vostès presenten el tema del que s'està fent en el camp de la salut també com una espècie, diguem-ne, de drama sense solució. No? Em parlava vostè, si no recordo malament, de la selva. No? M'ha parlat de la selva. Em sembla que ho ha presentat així. Bé, ara no. Miri, comarca de la selva, sí, sí, la comarca de la selva. Presenten com un gran drama el tancament d'alguns centres d'atenció primària durant la nit. Centre d'atenció primària de Breda Hostalric, situats en allà. En 15 dies de setembre, de l'1 al 15 de setembre, van rebre de promig atenció telefònica una trucada. Una trucada al dia de consulta sobre persones que necessitaven algun tipus d'atenció mèdica. Atenció a domicili. Atenció a domicili. No hi deu haver res més còmode que et vingui el metge a casa, no? Atenció a domicili a la comarca de la Selva de l'1 al 15 de setembre. Menys d'una persona al dia. Menys d'una persona al dia. S'entén del dia durant la nit, que és quan estava tancat el centre d'atenció primària. Segons vostès, un gran drama. Total de serveis vitals bàsics o de serveis vitals avançats, que vol dir que en algun moment hi arriba una ambulància. Menys d'una persona al dia. I aleshores això és el gran drama que ho enfonsarà tot. Perdoni, senyor Herrera, aquesta és la gran demagògia que serveix per crear por i alarma a la població per treure'n un rendiment partidista i purament polític. És exactament això.